Bé, anem a començar. I els que esteu una mica més enllà, si us plau, veniu una mica més aquí, perquè la festa és aquí. Estem aquí per celebrar bastantes coses. En primer lloc, estem aquí per fer una estrena mundial. I és l'estrena del romanço, un romanço que ens ha fet en Jaume Arnella. Un Jaume Arnella que tots hem descobert que és un dels primers veïns d'aquest barri, que va néixer, com diu el romanço, al seu final, que va néixer a 50 metres d'aquí, pràcticament, i que, després d'una llarga trajectòria com a músic, avui pot estrenar a 50 metres d'on va néixer el romanço del seu barri, de Sant Martí de Provençals, aquest poble independent de Barcelona fins al 1897, i que avui comença a tenir aquesta festa perquè comença a recuperar, després d'una llarga època d'abandó, el seu nucli antic. Avui celebrem també una festa amb tots els esplais d'aquest barri. Avui n'hi ha hagut la jugarinola. Quan ahir a la nit començaven a acampar als voltants d'aquesta masia, els esplais Xiroi, Pauví, La Palmera, Casal Infantil de la Perona, Casal Infantil de Sant Martí, molts segurament es preguntaven i es sorprenien de veure com es pot acampar al costat de tots aquests edificis. I això sorprèn sobretot perquè estem en un nucli antic, en un nucli rural, completament envoltat per un paisatge residencial que contrasta d'una manera absolutament sobtant. Estem avui també per celebrar que aquest nucli antic comença a tenir una dignitat. La dignitat, en primer lugar, de reconèixer que té un valor històric, té un valor artístic, i com a tal es mereix que les autoritats responsables de la nostra ciutat comencin a recuperar-lo per la seva utilització. O sigui, no només perquè quedi bonic, sinó perquè l'Església tingui la seva funció amb dignitat, la rectoria també la tingui, i les masies que n'hi ha al voltant d'aquest nucli antic, d'aquest nucli espiritual i en el seu moment també polític. Recordem que la rectoria va ser el jutjat de pau, l'Ajuntament i la presó de Sant Martí de Provençals. En aquest moment estem començant aquesta rehabilitació, aquesta restauració del nucli antic. Segurament d'aquí un parell d'anys l'aspecte que farà aquest nucli antic dintre de tot el que serà el Parc de Sant Martí serà ben diferent del que ara veieu. També estem aquí per celebrar que n'hi ha una iniciativa que comença per reconèixer que les coses que tenim al nostre costat, els monuments, les cases velles, com molta gent diu d'aquestes masies, tenen dret a ser estimades per la gent que hi viu i també per la gent que no hi viu. I per això, l'11 de juliol, com teniu aquí a la pancarta i com rebreu informació al llarg d'aquestes pròximes setmanes, començarà l'11 de juliol, el primer torn d'un camp de treball internacional. Un camp de treball internacional en el que persones europees, americanes, africanes i esperem que asiàtiques vinguin a treballar en aquesta masia que tinc al darrere meu per començar la seva restauració, per començar la seva rehabilitació. Aquest camp de treball internacional, que durarà des de l'11 de juliol fins al 19 d'agost, en tres diferents torns de 15 dies, farà que els veïns vegin com persones joves a partir de 18 anys d'altres països, d'altres continents, d'altres cultures, també s'interessen per això. I també en col·laboració amb joves del nostre barri. Volem agrair a tota la gent que avui està aquí i especialment al grup i en Jaume Arnella, que farà la interpretació
del Romanço de Sant Martí de Provençals i els nens i nenes que ho representaran que hagin fet l'esforç de primer crear-lo i després preparar la seva representació. Agraïm també la presència de les autoritats municipals i ara el senyor Joaquim de Nadal, regidor del districte, us adreçarà unes paraules. Bona tarda i bona festa. El districte de Sant Martí recupera a poc a poc les seves arrels. Crec que aquest romanço que avui s'estrena vol precisament dir això. Nosaltres, directe o indirectament, som fills d'una llarga història, som fills, en el fons, de les dificultats, dels èxits, de les alegries, de les tristeses dels altres. Per mi personalment, i si em permeteu, entro en el camp de les coses personals, però de tant en tant és bo de dir-les, per mi això representa alguna cosa molt íntima. Jo vaig tenir un besavi, alcalde de Barcelona, a finals del segle passat, que va ser l'alcalde que va annexionar Sant Martí a Barcelona. A Gràcia això no ho puc explicar, perquè també va annexionar Gràcia a Barcelona. I a Gràcia la gent encara ha continuat tremendament de Gràcia. I per tant no els hi fa cap gràcia estar en aquests moments annexionats a Barcelona. En aquí sempre ha estat al revés. Penseu que, per exemple, la revista L'Art de Sant Martí, que ja es publicava en aquells moments, era en aquell moment una revista progressista, el que ara en diríem una mica d'esquerres, i va ser l'única revista de tots els pobles que es van annexionar que va estar sempre a favor de compartir els destins de la Barcelona gran. Sempre va estar a favor de l'annexió, perquè sabíem, intuïen alguna cosa bastant important, que és que ser gran i estar a Barcelona volia dir també tenir el dret a tenir els mateixos equipaments, els mateixos serveis, la mateixa qualitat de vida que el conjunt dels habitants de la ciutat. Que es desenvolupi un centre ric i una perifèria degradada no és bo. I que quan un políticament pot controlar el centre des de la perifèria, té també el dret a demanar que tot el nivell de qualitat de vida sigui semblant a la perifèria o en el centre. Això, els nostres amics de fa quasi bé 130 anys ho van entendre perfectament. Van entendre que formar part del projecte global de la gran capital de Catalunya era millor que no pas estar sotmès en els cacics locals que hi havia a cada un d'aquests llocs. Bé, volia explicar això perquè com a regidor del districte crec que el que tenim que fer és això. Crec que d'alguna manera el que tenim l'obligació des de l'Ajuntament de Barcelona, des de la Casa Gran, és lograr que cada una de les cases de la perifèria de la ciutat, com és el cas de Cala Vila, tirin endavant aquest projecte col·lectiu de donar més qualitat de vida, de donar més serveis, de fer que tots ens sentim orgullosos de ser de Barcelona. Dit això, vull remarcar única i exclusivament els motius d'esperança que tenim. Tenim motius de preocupació. Tenim motius de preocupació que jo no vull, malgrat això sigui una festa, deixar de subratllar. Hem d'acabar aquest parc, hem d'acabar amb la situació, jo diria, infrahumana amb què viuen els nostres companys i amics de la Perona. Hem d'acabar bastantes coses. Però dins d'això hi ha motius d'esperança. L'INEM ha concedit una subvenció de 105 milions de pessetes, que em sembla que és alguna cosa important, per donar exemple en aquí d'aquesta esperança. El camp de treball que començarà aquest estiu, com se us ha dit, serà posteriorment continuat amb plans de promoció d'empleo que tindran com a finalitat deixar aquesta zona amb la seva dignitat històrica.
em sembla que és força important la quantitat, però també força important l'esperança. També tenim una esperança no concretada que posteriorment i per sobre d'aquesta quantitat sigui el Fons Social Europeu, que també amb plans d'ocupació i de formació també continuï part d'aquesta tasca. Crec que tot això ens permet d'anar mantenint aquest caliu, perquè a pesar de que avui recuperem arrels, a pesar de que avui ens referim en el passat, la gent no viu del passat, viu del present i del futur. Per tant, jo dedicaria aquesta festa en la qual recordem el passat per mantenir a l'anar una nova esperança en el futur. Moltes gràcies. Muévete. Salta. Baila, baila, baila. Ja, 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 movido, ja. Romanço de Sant Martí de Provençals, en el que s'explica per sobre la història de la vila des dels orígens fins als nostres dies. Les esglésies, camins de mars pels romeus i el de les creus a terme de les aigües i els conreus que compta mil anys la història i encara segueix creixent cada dia amb més empenta, empenta que hi don la gent. Començant, però, pels seus orígens, uns orígens remots en el que descriurem l'ermita d'aquí al costat i el gran terreny que hi havia fins al mar, que no arribava al Tarribana, sinó molt més cap enllà, cap aquí. Els castells els destruïren i les fortificacions abatien les muralles, aterraven bastions. En ser el pla de Barcelona, allí l'exèrcit comtal amb força els va poder vèncer, però ja estava fet el mal. Les collites destrossades, molts captius també, molts morts. Cal començar altra vegada de zero i treballar fort. És hores, hores
faràs que el conte rebombar aquest accés. Casa amb dolça de Provença i grans festes per fer. I els nobles de Provença que na dolça van seguir els hi va donar unes terres al costat de Sant Martí. De la sèquia a la muntanya, pasturatges i cultiu, terra fèrtil tota ufana, a l'hivern com a l'estiu. I de la sèquia a la platja hi ha llacunes i juncars, una zona insalubre, plena d'estanys i fangars. El material que arrossega pel seu curs el riu Besòs va fent que el mar tiri enrere, cada pam costa un esforç. Entre el mar que reculava i el treball de forces anys, amb paciència i constància van anar assecant estanys. I amb el temps aquella terra va canviar de cap a peus, el que era una zona insana van ser finques i conreus. Perquè veieu que el que explico és certa carta cabal, us diré que hi ha constància d'un petit combat naval que hi hagué al segle XV i el lloc exacte fou Carrella, Cunal, Mugàvers i Rambla del Poble Nou. Això, mica en mica, es anava poblant i es anava fent fructífera la terra. I va venir més gent, però arriben aleshores una mena de plagues, els pirates. Aquí tenim uns pirates. Heu de pensar que tota la costa catalana va estar durant molt temps assolada pels pirates. Penseu que totes les poblacions de la costa, totes tenien el poble a dalt a la muntanya i a mar unes cases de pescadors. Ara just han fet 150 anys només que s'han fet els pobles aquells. Aviam aquests pirates! Passem al segle XVI, segle d'hort i privacions, grans epidèmies i pestes, pirates fent incursions. I una de molt sonada, a Maó en varen fer. Els turcs van entrar-ne, no va quedar res sencer. Espantats a Barcelona, veient-se poc preparats, per si el turc desembarcava, criden reforços armats. Unes quantes companyies vingueren de l'Aragó, portaven cavalls i arcabussos, no se sap si algun canó. El que comanda la tropa té de nom Miquel Dausà, i amb els oficials el llotge Sant Andreu del Palomar. La tropa, en ser tan nombrosa, es va haver de dividir. A Sant Andreu uns es queden i els altres a Sant Martí.
on s'aposenten, sembla que fou Can Vintró. Sobre l'antic camí d'Horta i a sota del Guinardó, a ciutat no van entrar-hi, que la festa hi feia estrany. 4.000 varen morir-ne, despoblant barris i calls. I els pirates de la costa, veient tropes tan hostils, tot de cop van girar cua, buscant indrets més tranquils. Apa! Adéu, pirates! Adéu-siau! Per aquest cop se'n van salvar! Però, senyors, no hi havia només pirates en aquell temps. Estava tot ple de bandolers, de per tot arreu n'hi havia. Passaven malament. Aleshores n'hi havia molts que es dedicaven a fer l'ofici de bandoler, que era anar atracant a la gent que tenia diners. Del segle XVI fins ben entrat el XVII, els bandolers per tot campen, fan la seva tort i a dret. Aviam, aquests bandolers. Emperot Roca Guinarda, bandoler de professió, diu si n'era de família, amb el Salmàs Guinardó, i en Joan de Serrallonga, el més famós bandoler. Aquí al Coll de Montcada, molts assalts ell em va fer. Aquí, no podent en Barcelona es rebaixar en Sant Martí, saquejant les masies sempre en busca de diner, i fins i tot van endur-se'n molts vilatans presoners. Per Sant Jaume hi van tocar-ne les campanes a ple vol. Verdi planta el seu exèrcit entre Gràcia i Sarrià, i el Guinardó i la Sagrera més batallons hi posant. El terme de Sant Martí, el Canyet concretament, hi havia una visió, fou el quart de filipista a dalt del mas Guinardó. I vam perdre bous i esquelles, com tothom recordarà. Cada 11 de setembre ho solem commemorar. I vam perdre bous i esquelles, com tothom recordarà. Cada 11 de setembre ho solem commemorar. I tenim les tropes franceses, que teòricament són amics nostres, que estan a dintre Barcelona, però que de tant en tant surten perquè els fan passar gana, i els seus oficials fan la vista grossa i ells es curen tots els voltants, totes les masies. Aquí teniu els francesos.
Deixeu que us parli una estona del que sempre se n'ha dit. Guerra de la independència que aquí molt ens feu patir. I més que res vull contar-vos la vida d'un gran prohom que era fill del nostre poble i Manso era el seu nom. Sovint les tropes franceses venien a saquejar, rapinyaven camps i cases, se n'enduien el menjar. En Manso era un jove que solia treballar al molí de la Verneda tocant a Sant Adrià. Escamot de francesos treien molt el nas per allí i li buidaven la vinya que pertanyia al molí. La sang d'en Manso bullia i va voler protestar. Encara ens amb els francesos, però ells el van empaitar. Va haver de fugir per cama, sort que era fort i viu. Al final pogué escapar-se amagant-se prop del riu. Però va prometre venjar-se d'aquells francesos masells. Amb els diners que tenia va comprar-ne 8 fusells. I amb uns amics que tenia, que eren moliners com ell, atacaren els francesos, 3 i van deixar la pell. Els altres varen fugir-ne, però més tropa van tornar. El molí ja saquejava i després el van cremar. En Manso a córrer cuita, pren armes i munició. D'amagat per retirar-se, fugint cap al Guinardó. Els pocs dies de sent Manso, rondant per allà el Guinardó. Ja en reunia uns quants homes i formava un esquadró. Els fusells que li calien els prenia del francès que sortia de la vila per anar a robar pagès. Al cap d'un temps va ajuntar-se el sometent de Montmeló cap al rec comtal campava i la torre d'en Baró.
caure sobre els francesos el coll de la Trinitat. Van abatre'ls de seguida, no van tenir pietat. En Manso va fer carrera i va arribar general. Ell que volia farina a Sant Martí de Provençal. La gent que s'espavila i Sant Martí va creixent. Agricultura i indústria fan un poble floreixent. La veïna Barcelona es fa gran sense parar. És un gegant que desperta, és un gegant que desperta, vol espai per respirar. Tot de pobles la rodegen, impedint-li el creixement. O es conforma a estancar-se, o amb foam d'absorbiment. Els pobles són Sant Gervasi, Sarrià, Gràcia i Sant Andreu, les Corts i Horta, Sant Andreu, les Corts i Horta, Sant Martí de Provençal. Alça! Barcelona planta guerra i va vendre dret del gran. Prou que s'ajunten els pobles per poder-se'n defensar, seguint les lleis de la història, que el peix gros es menja el xic. Fora pobles, vinga barris, fora pobles, vinga barris, i s'acaba l'embolic. No us penseu que va ser fàcil, el combat fou molt ardit. Fins que calgué una reial ordre, vingut després de Madrid. Sarrià i Hort esquivaren aquest cop l'agregació. Però al cap d'uns anys no gaires, però al cap d'uns anys no gaires, no van tenir altra opció. Quan això que dic passava, el segle estava morint. Just abans de perdre Cuba, i a 3 anys del segle XX. Quan això que dic passava, el segle estava perdre Cuba, just abans de perdre Cuba, i a 3 anys del segle XX. I així Barcelona es va fer més gran. El que eren pobles van passar a ser barris. Termes més grans, en té més ravals i barris, en té més ravals i barris que no pas dits a les mans. La Sagrera i Camp de l'Arpa, Fort Pius i el Poble Nou, i les cases en Boada, la Llacuna i Guinardó, la Granota, Somarrostro, França Xica i Campol, amb el barri de la Plata, amb el barri de la Plata, el Poblet i també el Clot. I no parlem d'altres barris que no per ser més petits.
deixen de tenir una història, ni aquesta un port sentit, com les cases de l'Oliva i el barri de Robacos, el barri de les Beates, el barri de les Beates i també el cap de Cassó. El barri de les Candeles, molt antic, diuen les veus. 11 cases, Riereta, la Vinyeta i Campeus. Les Sangoneres, les Torres, la Quarantena i pot ser que m'oblidi d'algun altre, que m'oblidi d'algun altre, lògica de tot i té.